No la renyem. Què vols dir? Que no la renyem, és diferent. Sí, diferent. Més maleducada, més Ei, insolent. calma't. No puc! L'ha vist a tothom. Ja sento els comentaris. Potser la gent és més comprensiva que tu. Quina gent? La Teresa. La Teresa. No m'agrada gens com la mires. Amb què em surts tu ara? Ja ho saps. Ei, Matilda. Té gràcia que la Cèlia i el Sidret facin la comunió junts, oi? Cap gràcia. I menys quan la nostra filla estripa el vestit i es pixa al mig de l'església. Matilda, sisplau, estàs... Estic emprenyada. Estic molt emprenyada. No m'agrada gens com s'ha comportat la Cèlia i menys com t'has comportat tu. No has vingut amb nosaltres, a casa. T'has quedat a la plaça per veure-la, no? Matilda. Us vaig veure l'altre dia, a casa seva. Què passa, Climent? Som amics de petits. Vam tontejar quan érem joves. Ja què em deus tontejar? Res. Criaturades. T'ho juro.